I una altra cosa també que podríem dir que és molt visible és quan un dels dos membres de la parella, podria ser mútuament, sent que els seus projectes d'ànima poden quedar tallats per estar dins de la relació. Que la relació no li dona espai per volar, per crear, per anar a buscar els seus somnis o per tirar endavant els seus projectes. Llavors, si la relació es converteix en una estructura que no dona espai d'aquesta expansió que l'ànima demana, això es converteix en un obstacle. Llavors, què pot fer que no estigui donant-se l'espai? Doncs potser que la persona que té aquest somni o aquest projecte no s'atreveix a expressar-lo o que l'expressa i l'altre li diu sí però no, perquè és més important el que jo, la meva carrera professional, potser que la teva. O és més important les meves coses que les teves. Llavors, si no hi ha un acompanyament, doncs això es converteix en un obstacle. No? Caldria veure per què no es pot donar aquest acompanyament o per què la relació no pot donar espai a que tots dos sentin que es poden expandir. Llavors, clar, aquí s'ha d'haver-hi algun joc, alguna cosa s'ha de bellugar.